Arriba a Terrassa un nou concepte d'oci, una experiència immersiva a base de jocs ràpids d'acció. És GameSight, una idea concebida a Perpinyà per tres experts en jocs d'escapada i que funciona des de fa 3 anys a la capital del Rosselló. És apte per a grups d'amics, família i també companys de feina. La cadena Benito Sports presenta concurs de creditors. Un jutjat mercantil de Barcelona tramita l'expedient i ja ha publicat l'auto d'obertura de la fase de liquidació. El jutge ha de dictaminar ara un administrador concursal per gestionar l'actiu i el passiu de l'empresa. El nou videojoc del terrassenc Conrad Roset arriba a les plataformes. Neva és la nova producció de Nomad Studio i ja està disponible per a PC i consoles. Arriba 5 anys després de Gris i el seu exitós primer títol. Neva és una història sobre un món que es descompon i que s'explica a través de la relació de la protagonista amb un llop. Bon vespre. El 2025 obrirà davant de Parc Vallès un nou espai d'oci. Es diu GameSight i es basa en jocs ràpids d'acció. Es juga en grups i es tracta d'aconseguir el màxim de punts en una hora. Aquesta proposta arriba directa de Perpinyà i és la primera que s'obre al país. Arriba a Terrassa un nou concepte d'oci, una experiència immersiva a base de jocs ràpids d'acció. És GameSight, una idea concebuda a Perpinyà per tres experts en jocs d'escapada i que funciona des de fa 3 anys a la capital del Rosselló. Es tracta de passar una hora fent jocs de només 3 minuts. Els participants, entre 2 i 5, passen per una vintena de sales agrupades en 4 mons: futur, asteca, pirata i escola de màgia. Adrenalina i diversió assegurades, és apte per a grups d'amics, família i companys de feina. A partir dels 12 anys s'hi pot jugar de forma autònoma, dels 8 als 12 acompanyat d'un adult. Llevamos un concepto que es un concepto de un juego que todavía no existe en España, que es un juego sobre 1000 metros cuadrados dividido en varios mundos, donde la gente puede pasear y entrar en diferentes salas, donde van a encontrar un juego que tarda 3 minutos. Son juegos de físico, son juegos de lógica, de cooperación, y el objetivo es de marcar lo máximo de puntos rápidos. No es un escape room, es el futuro del escape room. GameSight ocuparà 2.000 metres quadrats en 4 plantes de l'edifici Porta Terrassa davant de Parc Vallès. L'empresa nord-catalana està condicionant l'espai i construint els decorats amb la previsió d'obrir a finals d'any. Les 20 sales del joc d'acció, que s'acabaran ampliant a 30, ocuparan la meitat de l'espai. A la planta baixa hi haurà la zona de bar, també envoltada de jocs, d'arts interactius, tir a l'arc, petanca, karaoke privat, un combat de preguntes i respostes a l'estil d'un concurs de televisió i una taula de shuffleboard, un joc nord-americà que recorda el curling. Hemos llevado escape room que han tenido muchos éxitos, mucho éxito a nivel mundial. Pero después de un cierto número de años nos hemos dicho que había que crear algo más ambicioso, algo más grande con escape room. Hemos trabajado sobre eso, hemos diseñado el juego, hemos desarrollado la parte electrónica para acabar con ese producto. Aquest serà el segon establiment de GameSight de Catalunya després del de Perpinyà i el primer a l'estat espanyol. A Lió també n'hi ha un i properament n'obriran al costat de París, a la ciutat francesa de Pau i a Friburg, Suïssa. La cadena Benito Sports ha presentat concurs de creditors aquest mes de setembre. El jutjat mercantil número 11 de Barcelona tramita l'expedient. Aquest dilluns ha publicat l'auto d'obertura de la fase de liquidació. El jutge ha de dictaminar ara un administrador concursal per gestionar l'actiu i el passiu de l'empresa. Actualment, de les 5 botigues de la cadena, resten 3 obertes, Terrassa, Sant Cugat i Granollers. Les 2 de Barcelona han tancat per dificultats econòmiques i de mercat. I ara els parlem d'una nova eina que permet veure a vista d'ocell com era qualsevol punt de Catalunya fa gairebé 80 anys. Es diu Ull del Temps i es pot consultar des del web de l'Institut Cartogràfic de Catalunya. També ofereix fotografies d'altres èpoques relacionades amb el territori. Com era la Terrassa de 1956? Al web de l'Institut Cartogràfic de Catalunya
ofereix la possibilitat de veure com era qualsevol racó del país a volta d'ocell a mitjans del segle passat. N'hi diuen Ull del Temps i s'hi poden consultar les cartografies de 1945 i de 1956. Prenent com a referència la vista actual, desplaçant-se per la pantalla amb el cursor, podem veure a forma de lupa i en blanc i negre com era el mateix lloc gairebé 70 o 80 anys enrere. L'eina es basa en els vols fotogramètrics realitzats per la Força dels Estats Units d'Amèrica. Al web es fa evident com a aquella època pràcticament no hi havia urbanització a la dreta del Parc de Vall Paradís, ni a l'oest de la Riera del Palau, ni per sobre del passeig 22 de juliol, a banda de l'escola industrial, algun vapor i uns quants habitatges. L'Ull del Temps, que és consultable tant a internet com en telèfons intel·ligents, també ofereix algunes fotografies d'altres èpoques relacionades amb el lloc que sobrevola. El 15 d'octubre es commemora el Dia Internacional del Duel Gestacional, Perinatal i Neonatal. Coincidint amb aquesta jornada, l'Ajuntament i el Monument de la Dona Treballadora s'il·luminen de blau i de rosa. A més, l'associació Els Dols organitza diverses activitats, com la trobada del grup de dol d'aquest dilluns. D'aquesta manera es vol trencar el silenci i la solitud que envolta aquesta desaparició prematura. L'objectiu és donar visibilitat a la mort gestacional, perinatal i neonatal. Ha mort als 94 anys el destacat dermatòleg Francesc Grimal després d'una llarga carrera dedicada a la investigació, la docència i l'atenció mèdica. Grimal va començar els seus estudis a Barcelona i els va completar a Alemanya. A més, va fundar la Clínica Grimal Dermatologia amb seu a Terrassa i Sabadell, un centre pioner des de fa 50 anys. També va estar vinculat a l'Hospital Clínic de Barcelona durant més de 50 anys i va publicar 6 llibres científics. La jornada del passat cap de setmana, pel que fa al bàsquet local, ens deixa el lideratge per al Sant Pere i la derrota del Club Natació Terrassa a la Primera Catalana. El Sant Pere va mostrar la seva superioritat a domicili a la pista del Matadepera. El bàsquet Sant Pere ja lidera en solitari el grup segon de la Primera Catalana amb 4 victòries en 4 partits. Diumenge va derrotar a domicili el Matadepera per 61-81, aprofitant l'ensopegada del Castellet, l'altre equip que estava invicte. El quadre dirigit per Edu Guindó va ser molt superior al seu rival i va basar el triomf en un atac coral de tots els jugadors. Va fer 25 punts en el primer quart, mentre que en el segon va basar l'estratègia en una bona pressió defensiva. El Matadepera només va fer 8 punts i al descans el tanteig era de 26-43. Les diferències encara es van ampliar molt més a la represa, agafant al Sant Pere un avantatge superior als 20 punts, una renda que els visitants van saber mantenir fins al final. En l'altre derbi comarcal de la jornada, el Club Natació Terrassa va sumar la primera derrota en la competició. Els de Blai Belbel van caure a casa contra el Sant Jordi per 58-71. Un mal inici dels agarencs els va penalitzar, parcial de 9-18 dels rubinencs, molt superiors en el joc interior, en el tir exterior i el contracop. Els locals van millorar en atac a partir del segon període, però van seguir encaixant amb molta facilitat. Tot i que el Terrassa es va arribar a col·locar només 2 punts en el tercer quart, el Sant Jordi va saber aguantar la pressió del seu rival per emportar-se la victòria. El Club Natació Terrassa és novè a la taula, tot i que té un partit menys, el que ha de disputar la pista de la Salle Manresa aquest proper divendres. I el sènior masculí de voleibol del Club Natació Terrassa segueix sense conèixer el triomf des del seu ascens a la Primera Divisió Catalana. Diumenge va perdre el tercer partit, aquest cop a l'àrea olímpica, davant la Torre de Claramunt. Els visitants van fer valer la seva experiència per imposar-se per un 7-3. Tot i això, el quadre de Xavi Dobon va començar bé i es va emportar un disputat primer set per 25-23. En el següent, la Torre de Claramunt va ser superior, 18-23, mentre que el tercer parcial podia haver-se decantat cap a un altre equip. Al final, els de la Noia se'l van fer seu per 24-26, un cop molt dur per als agarencs, que van perdre clarament el quart set per 16-25. A
El nou videojoc del terrassenc Conrad Roset arriba avui a les plataformes. Neva és la nova producció de Nomad Studio i ja està disponible per a PC i consoles. Arriba 5 anys després de Gris, el seu primer títol, tot un èxit de crítica i públic. Neva és una història sobre un món que es descompon i que s'explica a través de la relació de la protagonista amb un llop. El nou videojoc, però, introdueix algunes novetats respecte a Gris. És més llarg, més difícil i amb més acció, també més enemics i es podrà morir. Conrad Roset és el director creatiu de Nomad Studio i treballa al costat dels programadors Adrián Cuevas i Roger Mendoza. Dos terrassencs opten als Premis Butaca d'aquest any. Són l'actriu Míriam Mucles i el tècnic en il·luminació Toni Ubach. L'una per la seva interpretació en Odi de Gossos i Malditos, l'altra per la seva feina a Tauma. Els guardons s'entregaran el 18 de novembre a Premià de Mar. Ja se saben les nominacions dels Premis Butaca, que aquest any compleixen 3 dècades d'història. En aquesta edició hi haurà 2 terrassencs que optaran al guardó. En la categoria de millor intèrpret revelació està nominada l'actriu Míriam Mucles pel seu paper en Odi de Gossos i Malditos. L'altre terrassenc nominat als històrics Premis de Teatre Catalans és el tècnic en il·luminació Toni Ubach. En aquest cas, el també professor de l'Institut del Teatre opta al guardó de disseny de llums per la seva tasca en el muntatge de Tauma. La cerimònia d'entrega serà el dilluns 18 de novembre a Premià de Mar, on van néixer els guardons ara fa 30 anys. Entre els espectacles amb més nominacions destaca el musical The Producers, que optarà els premis en un total de 8 categories. També es troben entre les principals favorites, amb 6 nominacions, les obres de teatre, El dia de Batussi, L'imperatiu categòric i La plaça del Diamant, així com l'espectacle de dansa Firmamento, de la Veronal. Per la seva part, la productora ullestrellenca We Color Music optarà un total de 5 premis a través del seu muntatge Alan el musical. L'obra creada per Marc Puig i Mateu Pere Miquel està nominada en les categories de millor musical, millor composició, millor actriu de musical i millor intèrpret revelació. Ara s'obre el període de votació popular que es realitza a través del web dels Premis Butaca fins l'11 de novembre. I el Teatre Alegria ha acollit aquest cap de setmana l'estrena de Cos Caníbal, l'espectacle que va guanyar el primer premi IT Acció Social i Comunitària de Terrassa. L'obra convida a reflexionar sobre la importància que donem als nostres cossos i sobre com la percepció que en tenim nosaltres i la societat acaba afectant la salut mental, sobretot de les dones. Cos Caníbal és una barreja de performance, dansa i teatre sobre la violència estètica en primera persona. Està protagonitzada, entre d'altres, per Ana López, Júlia Vila, Esther Planas, Júlia Pavo i Vanessa Aguilar. Treballar el creixement personal a través de la música alhora que es millora la versatilitat de la veu. Això és el que han treballat aquest cap de setmana les participants d'un taller d'alquímia vocal que s'ha fet a l'Auditori Municipal. Aquest cap de setmana l'Auditori Municipal ha estat l'escenari d'un taller presencial d'alquímia vocal. L'han organitzat la cantant terrassenca de jazz i soul Atenea Carter i el músic Andoni Fernández. La jornada ha començat amb una sessió de tècnica vocal a l'escenari, seguida d'un taller de cant a capella a càrrec de Shelly Agostino. El diumenge, el cantant Gwen Thomas ha conduït un taller de versatilitat vocal, posant èmfasi en la flexibilitat de la veu per adaptar-se a diferents estils musicals. El seminari ha ofert l'oportunitat a les assistents de millorar la seva tècnica vocal i versatilitat. Y nada, esto todo es un viaje de encontrar tu voz, encontrar tus maneras de expresarte, y liberar un poco lo que son las tensiones del día a día. Amb la Atenea Carter ja porto apuntada ja uns quants mesos i a part del que aprens amb ella com a professora, aprens de les companyes també, perquè al final avui han vingut gent d'Alemanya, de Màlaga. Aquesta activitat s'inclou dins la mentoria Club Som Dioses, una plataforma que ofereix tallers online i presencials centrats en el creixement personal a través de la música. Aquest és un workshop intensiu, ¿vale? Fem 4 a l'any i la fem aquí a Terrassa perquè hi ha uns equipaments espectaculars com l'auditori, la Jazz Cava i bueno, per què no aprofitar-ho. No?
I doncs les noies, bueno, per elles és trepitjar un escenari per primera vegada, o sigui, realment és estrenar-se, és conèixer companyes, també cantants, introduir-se per primera vegada al món de la música o, si ja són cantants, doncs perfeccionar-se encara més. Aquest seminari intensiu no només els ha permès millorar com a cantants, sinó també conèixer altres vocalistes de tot l'estat i fins i tot d'Europa. A més, ajuda a crear una comunitat que es dona suport tot l'any. L'Auditori de Terrassa va acollir dissabte l'espectacle Tchaikovsky, un souvenir rococó en el marc del cicle de concerts de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. La formació va interpretar obres del gran compositor rus i d'Anton Arensky i ho va fer sota la direcció del violinista Kim Termans. El concert va comptar amb la participació especial del violoncel·lista Òscar Alabau, que va afrontar les exigents variacions rococó de Tchaikovsky, una peça icònica del repertori per a violoncel solista. Amb la seva música, acabem avui. Que tinguin molt bona nit.